Top 5 tips per fer una bona recerca a internet. Número 5. Buscar fonts d'informació fiables per així no deixar-nos enganyar per algun poca solta que dir coses per desinformar a la gent. Número 4. Llegir tota la informació amb calma primer lentament anar entenent punt per punt el que la font ofereix. Número 3. Mirar diferents fonts per així poder tenir diferents punts de vista i així quedar-te amb la informació que consideris més certa primera fiable. Número 2. A més de buscar informació per internet, també podries consultar a gent del teu entorn que et pugui donar la seva opinió. Número 1. Sempre abans de buscar informació has de tenir clar quin volumen és buscar primer a quina informació volumen és obtenir.